friend of Jesus, talking to people all day long. I wish I was a work made of Croesus, earning money, keep going on. But I was born in the wrong century. I did not choose the decade. Celsa Group es un grupo siderúrgico, es una multinacional europea, líder en la producción de productos largos de acero, destinados a construcción, obra civil, automoción. La fábrica pues comenzó en Barcelona, la sede central está en Castellbisbal, y desde el año 67 que se fundó pues fue creciendo a nivel internacional, empezando por las fábricas españolas del norte de España y luego pues siguieron las internacionales, ¿no? en Polonia, Francia, en el Reino Unido, países nórdicos, en fin, ahora estamos en varios países de la Unión Europea con ya más de 7.000 empleados en toda Europa y nuestra venta pues es mundial. ¿Qué perfiles solemos buscar? Pues principalmente ingenieros. Todas las ingenierías son bienvenidas, ya sean industriales, aeronáuticas, caminos, todas pues bueno, tienen su hueco en nuestra empresa. Es una empresa de ingenieros absolutamente y tenemos pues bueno, la suerte de poder decir que hay ingenieros en prácticamente todos los departamentos de nuestra empresa, ya sean las áreas productivas, las áreas comerciales, las áreas de logística, áreas de compras. Tenemos distintos programas para facilitar la incorporación de estos ingenieros en nuestra empresa. Pueden incorporarse a través de programas de prácticas en el verano o durante su último año de carrera, si las asignaturas que les quedan para acabar lo pueden facilitar, o también programas de recién licenciados. Este programa de recién licenciados es un programa rotacional en el que durante aproximadamente 5 años les damos la posibilidad a estos jóvenes licenciados de que vayan moviéndose por distintos departamentos, que vayan viendo pues, cómo se trabaja en el Grupo Celsa, qué se hace en las áreas de producción, qué se hace en un área de compras, cómo se gestionan las ventas y que tengan experiencias internacionales, que bueno, pues durante esos 5 años haya parte de ese periodo que lo pasen en alguna fábrica española y otra parte de esos 5 años lo hagan en una fábrica de las que tenemos fuera del ámbito nacional. De eso, pues bueno, el requisito es experiencia en un ámbito internacional, con lo cual la movilidad geográfica pues debe existir y el inglés tiene que ser fluido. But I was born in the wrong century. I did not choose the decade. I was born in the wrong century. I was born. El perfil principal que estem buscant són tant enginyers industrials en totes les seves especialitzacions, així com enginyers aeronàutics, donat que l'empresa com CEMTE també disposa de filials que necessiten enginyers d'aquesta especialització. Talking to people all day long. I wish I was a work made of Croesus, earning money, keep going on. But I was born in the wrong century. I did not choose the decade. I was born in the wrong century. Considero que és interessant, doncs, primer per donar a conèixer la companyia. Moltes vegades hi ha gent que fins i tot ens arriben currículums, no? Que ens coneixen doncs, per aquesta fira i posteriorment doncs, també doncs, per donar a conèixer als estudiants una miqueta no? Doncs, què fem. I alhora també pots recaptar doncs, això, estudiants que finalitzen carrera, que puguin incorporar-se al món laboral i, bueno, en definitiva és això, donar a conèixer la companyia i també fer networking amb diferents empreses que assisteixen al fòrum, en fi, és molt positiu. Nosaltres bàsicament hem presentat la possibilitat que tenim de fer convenis de col·laboració universitat-empresa i també com som multinacional alemana i està tan de moda això d'anar cap a fora, no? Doncs també tenim possibilitats de fer doncs, o bé estances a l'estranger, sobretot a Alemanya, a la nostra sede a Dortmund. Llavors això a la conferència també ho hem comentat i ho hem destacat. That I wrote the Bill of Rights. I will found my home nation where we will sing and dance all night. But I was born in the wrong century. I did not choose the decade. I was born in the wrong
century. Hola, bueno, jo vinc en representació de l'EITAD, Technological Center, i de HP. Promocionem conjuntament un programa que cerca grans talents entre els enginyers i anualment contactem unes 20-25 persones per a treballar al centre d'I+D de HP a Sant Cugat del Vallès, treballant en el desenvolupament de nous productes dins de la secció d'impressores de gran format de Hewlett-Packard. I bueno, realment és una experiència sensacional poder treballar en un entorn tecnològic de tanta qualitat i bueno, a més tenir l'oportunitat de formar-se com a enginyer, ja que tenim formació complementària específica d'enginyeria i de gestió dins de l'empresa. I bueno, tinc que dir que jo vaig passar per aquesta escola com a enginyer industrial, vaig estudiar aquí, a l'ETSEIAT, i va ser una experiència realment profitosa, vaig aprendre moltíssim i bueno, gràcies a això i a l'esforç d'any rere any estudiant i esforçant-se he arribat aquí i treballo on treballo i estic molt content, la veritat. Us animo a, realment el fòrum d'empreses està sent tot un èxit, hi ha quantitat de gent, moltíssima afluència de públic. Veig, la nostra empresa i altres empreses estan molt interessades en captar aquests talents que sou vosaltres, els enginyers del futur. I wish I was a friend of Jesus, talking to people all day long. Som Lear Corporation, som una multinacional americana al sector de l'automoció que ens dediquem a la fabricació de components electrònics per als automòbils. Els departaments que tenim, ens ho explicarà una miqueta l'Albert. Tenim diferents departaments a l'empresa, tenim departaments d'enginyeria. Dins del departament d'enginyeria tenim un departament de hardware, on dissenyem la circuiteria de tots els components de hardware, com quedaran quedats en el PCB. Llavors tenim un departament de PCB que fa rutejat de la PCB i tal com quedarà. Tenim un departament de software i sistemes, on programem els microcontroladors, que és on porten tota la funcionalitat de tots els requeriments que el client vol que faci el seu mòdul electrònic, i és on tenim més canvis allí en el software. Perquè una vegada es congela el producte, el hardware, diguéssim, tots els canvis que el client vol, llavors s'han de fer a través del software. I tenim un equip molt gran d'enginyers de software. Som al voltant de 100 enginyers de software a Valls i treballem amb equips deslocalitzats que estan a Índia i Filipines també. Tenim un programa de pràctiques en quant a tant el tema de becaris com a projectes de final de carrera. Treballem bastant amb la Politècnica. Ara tenim 3 projectes finals de carrera que estan dintre d'un premi Lear d'innovació actualment. I a més també potenciem que aquests becaris o aquestes persones que estan fent el projecte es quedin en l'empresa. Ha estat una bona experiència per compartir i per saber dels estudiants el que els interessa, el que volen, i una oportunitat per nosaltres per mostrar-los amb ells el que és Lear Corporation i que ho tenen aquí a Catalunya, el centre de tecnologia i d'enginyeria que tenim aquí a Valls. I was born in the wrong century. I was born too late. I wish I was a dirty and saucy cowboy, drinking whiskey and playing cards. I will have my own horse and pockets filled with lights, arms, but I was born. Considero que el Fòrum d'Empreses és una experiència molt enriquidora perquè ens permet apropar-nos i tenir informació de primera mà sobre el funcionament d'aquestes empreses, quin tipus de treball necessiten, quin tipus d'estudiants podem optar als seus llocs de treball. Aleshores, considero realment positiu que la universitat pugui portar-les aquí per tal que nosaltres puguem preguntar-li els nostres dubtes sobre el món laboral, sobre l'estat de l'economia actual. Aleshores, considero que és un bon lloc de trobada entre els alumnes, futurs treballadors i les empreses. Talking to people all day long. I wish I was a workmate of Croesus, earning money, keep going on. But I was born in the wrong century.
I did not choose the decade. I was born in the wrong century. I was born too late. I wish I was a brave and strong knight, fighting past with flying colors. The king would be so satisfied that he would want me to become a lord. But I was born in the wrong century. I did not choose the decade. I was born in the wrong century. I was born too late. I wish that I ratified the Constitution and that I wrote the Bill of Rights.